El noi surt de la casa. No, d'un bloc de pisos, de color blanc. No. Surt d'una casa. Una casa antiga, moderna, a mig fer, una església, una fortalesa medieval. El noi camina pel bosc. No, una platja. No, la muntanya. No, una benzinera. Un carrer abandonat. No, el noi camina per un descampat, amb un pont amb una pintada que diu «L'espai és un personatge». Hola, nosaltres som Nadir i això és Aula Nadir. Avui veurem la importància de l'espai. Com l'espai cinematogràfic no només és un fons o un decorat, sinó que és un personatge, parla, actua, té un sentit per la història. I per què diem que l'espai és un personatge i que té un efecte sobre la pel·lícula i que representa, en alguns casos, la part interna del personatge o que pot exemplificar el conflicte d'una manera interior? Per què diem tot això? Doncs us en dono 3 motius. 1. Construeix significat. Els llocs on passen les històries no són neutres i a vegades aquests espais poden omplir els buits narratius de les coses que el guió no està dient explícitament. Per exemple, aquestes 3 històries passen a Barcelona, però no és la mateixa Barcelona aquí que aquí que aquí. Els espectadors tenim unes idees preconcebudes sobre els espais. Quan veiem un espai, projectem uns valors, unes idees, uns coneixements sobre aquest lloc. I, per tant, quan els veiem representats en una pel·lícula, això ens afecta. Inevitablement, aquell espai no és neutre per nosaltres, sinó que té tota una sèrie de significat. Després, les pel·lícules poden anar a favor d'aquestes idees preconcebudes o trencar-les, però mai és neutre. Sempre tenim aquests coneixements previs en el nostre cap. 2. Influeix en els personatges. L'espai on habiten els personatges d'una història els afecta. No és el mateix viure en un pis claustrofòbic i petit que en una casa gegant. I l'espai també pot servir per mostrar conflictes interns d'aquests personatges. Per exemple, un personatge que se sent atrapat pot aparèixer en un espai petit, tancat, ple de coses. Això passa perquè atribuïm característiques de l'espai al personatge. I això ho podem jugar de 2 maneres, per assimilació o per contrast. I 3. Evoluciona amb la història. Al llarg d'una pel·lícula, els espais es poden deteriorar, es poden omplir, es poden buidar, es poden transformar de 1000 maneres i d'aquesta manera reflecteixen l'evolució narrativa, a vegades d'un personatge o d'un conjunt de personatges. Per exemple, igual que els personatges tenen arcs narratius, és a dir, evolucionen durant la història, els espais també poden tenir arcs narratius. Per exemple, l'aula del mestre que va prometre el mar, que és un espai molt significatiu per la història, evoluciona durant la pel·lícula, reflectint així l'evolució del protagonista, dels nens del poble i de tot el poble en general. Així és com comença l'espai i així és com acaba. I qui s'encarrega de crear aquests espais en el cinema? Per una banda, direcció d'art, que s'encarrega d'escollir les localitzacions, els decorats i l'atrezzo, i per altra banda, direcció de fotografia, que s'encarrega de decidir com aquests espais que s'han creat es veuen a través de la càmera. De què s'encarrega la direcció d'art? Doncs bàsicament de definir l'aparença física del món de la pel·lícula, és a dir, decidir la paleta cromàtica, els objectes que hi apareixen, el vestuari, els elements de l'espai, les textures, colors. Per exemple, decidint quines ulleres porta el personatge, definim quina classe social té, de quina època és, com és la seva vida. Per tant, cada objecte està connotat d'un sentit. I la direcció d'art pot treballar amb 2 línies principals. El naturalisme, és a dir, intentar recrear el millor possible la realitat i fer un entorn naturalista, o expressionista, ensenyant l'artificialitat del món i creant símbols molt més icònics. I què és el que fa la direcció de fotografia? Doncs decideix com es veu aquest espai que hem creat. Per exemple, decideix l'enquadrament. Quina part de l'espai és la que realment estem veient per la càmera. També tria els colors, és a dir, en la il·luminació, si la llum és més càlida o més freda. També defineix la profunditat de camp, és a dir, si el personatge està enfocat i el fons està borrós o si hi ha una gran quantitat de coses que estan enfocades i ho veiem tot nítidament. Per tant, l'espai és el resultat de la col·laboració entre l'equip d'art i l'equip de fotografia. Analitzem la casa de La casa en flames. Per fer-ho, farem servir l'esquema dels 3 motius pels quals l'espai és un personatge més en les pel·lícules. Primer, construeix significat. L'espai no és neutre. La casa no és només el lloc on passen coses a uns personatges, sinó que actua com un personatge més, aporta un significat a la història. La directora de producció de la pel·lícula La casa en flames, la Núria Guàrdia, ha explicat per què van escollir aquesta casa com a escenari on passés la pel·lícula. Van escollir una casa de l'arquitecte Coderch dels anys 60-70, una casa sobre les roques, idílica e impagable, pero sin aires palaciegos ni ostentosidad. Una casa que encajase a la perfección con el perfil de la familia catalana que tan bien retrata la pel·lícula. Gairebé una de les primeres coses que veiem de la casa és que té aquests grans finestrals. Però aquests grans finestrals costen molt d'obrir als 2 personatges, amb la qual cosa entenem que la casa és antiga, és vella. I això també ens diu coses. És una casa que aquests personatges han heredat. És
un símbol dels diners de la família. D'on venen els diners de la família? És una família nova, rica, que acabi d'arribar a l'èxit? No. La casa ens diu, és una família que els diners, que l'estatus i que l'èxit li ve de molt endarrere. Aquests finestrals, però, donen a aquest pati amb piscina espectacular i aquestes vistes al mar. Això és la part elitista de la família. Representa aquest èxit passat i aquesta lluminositat i aquesta potència que té la família de cares en fora. Ara, aquests finestrals també fan que entri molta llum i que tot es vegi dins dels espais de la família. Els grans finestrals i el fet de que la casa estigui molt oberta i tingui espais diàfans, molta lluminositat i moltes parets de vidre, fa que els personatges sempre estiguin en espais on es poden veure els uns als altres, cosa que fa que la convivència conjunta estigui forçada per l'espai. És a dir, l'espai els obliga a mirar-se els uns als altres, a opinar els uns als altres i a relacionar-se potser més del que voldrien. Això ho podem veure en algunes escenes, com per exemple aquesta, en la qual els dos germans estan veient perfectament com és la conversa que estan tenint els seus pares. És a dir, aquesta idea de que no hi ha intimitat. La casa fa que els conflictes que tenen dos personatges els vegin els altres dos personatges i aquests dos reaccionin i tot es vagi retroalimentant gràcies a aquest espai obert. Però aquesta vigilància no sempre és per obertura dels espais. En altres casos es fan servir elements arquitectònics de la casa, com aquí, per donar a entendre aquesta idea de personatges espiant-se els uns als altres per poder actuar pel seu propi benefici. Aquest, per mi, és l'ús més intel·ligent de l'espai a la pel·lícula. Compararem dues escenes. La primera es troba més o menys al punt mig de la pel·lícula i és una discussió entre tota la família al menjador. La segona és una de les escenes que es troben al final de la pel·lícula i que té lloc al mateix espai, és a dir, al menjador d'aquesta casa. Totes dues són escenes amb molts personatges, però que tenen un element diferenciador clau. Si ens fixem en la primera de les escenes, el conflicte aquí és molt més distès. Els personatges encara amaguen molts més secrets, però la convivència és més bona. I aquí què veiem? Un element comú en aquests tres plans. Subtil, però es pot veure clarament. El mar. El mar està present en algun lloc sempre des de la casa. La casa encara representa aquí aquell espai lluminós i grandiloqüent. La família que pot veure el mar, és a dir, la família rica i poderosa, encara manté aquest element d'importància i de brillantor. En canvi, què passa al final de la pel·lícula? Quan totes les cartes es posen sobre la taula i els personatges fan les seves revelacions més fosques. Estem veient una escena al mateix espai, però on és el mar? On és la grandiloqüència d'aquesta família? On és la brillantor, el mirar endavant, el mirar al futur? Tots aquests símbols que associem al mar o a la idea de veure el mar des d'una casa gran i rica. Aquí jo només veig cortines, cortines, cortines. És una escena llarguíssima on, si voleu, podeu fer vosaltres la prova i mireu, no hi ha ni un pla on es vegi el mar des de la casa. És casualitat? No. Evidentment és una decisió que s'ha pres per fer que l'espai doni una sensació d'opressió. Aquí ja no importa la importància de la família, els diners, el poder, l'estatus. Aquí el que importa són els conflictes entre familiars. I quan això peta, quan aquests conflictes peten, la importància, el poder o l'estatus és igual. Per tant, aquí l'espai ens parla, ens diu si estem mirant en fora o si estem mirant endins. En aquesta escena encortinada i tota tancada, l'espai ens diu aquest és el moment de mirar endins. El conflicte no està fora, el conflicte està a dins de la família. Es podria interpretar que l'ús de l'espai en una escena i l'altra correspon a aquesta idea i aquest arquetip de córrer les cortines perquè des de fora no es vegin les vergonyes de dins de la casa. En aquest cas, fet de manera explícita amb l'espai de la pel·lícula. I arribem al punt final, la transformació total de l'espai. Com anuncia el títol, la casa acaba en flames. Aquestes flames coincideixen al moment en què tots els personatges, al final de la pel·lícula, han canviat, han fet una transformació total, s'han dit les veritats i cremant la casa, destruint l'herència de la família i deixant una cosa que no sabem què serà, però segurament cendres, ens plantegem si el futur, després d'aquesta transformació de l'espai, després d'aquest incendi, després que aquests personatges s'hagin obert, pot ser diferent. Casa en flames sembla una imatge terrorífica. D'entrada, és la destrucció de tot allò que unia la família. Però també implica un canvi. Si hi ha un incendi, aquesta casa s'haurà de reconstruir o simplement aquest espai canviarà. Per tant, on hi ha la destrucció de la casa, també hi ha la possibilitat de que les coses canviïn i vagin a millor. La pel·lícula s'acaba aquí, per tant no sabem si això passa o no, però aquest és el dubte que ens deixa al final de la història. Esperem que t'hagi sigut útil. Si vols aprofundir més en el llenguatge audiovisual o més recursos per l'aula, els trobaràs aquí baix. Adeu!